Vols consultar el cartipàs municipal del teu municipi? El CIDO t'ajuda. Entra a l'apartat Cartipàs municipal del nostre web. Tria els filtres que vulguis del menú de l'esquerra. Escriu directament la teva cerca o combina les dues opcions. Accedeix a la fitxa per consultar els anuncis oficials publicats. Pots guardar la fitxa al teu entorn d'usuari per rebre les novetats que es publiquin. Introdueix el correu electrònic i la clau d'accés que hauràs obtingut registrant-te prèviament a El meu CIDO. Marca la casella si vols rebre les novetats per correu electrònic. Des del teu entorn d'usuari podràs gestionar les fitxes que hagis decidit guardar. Benvingut al nostre cercador!